Hola, benvinguts a Tarotista Sofista! Ei, revelació! Estic aquí. Soc una persona, un noi normalet, més o menys. Bueno, la veritat és que és una mica apocalíptic el temps que estem vivint i per això dic, pues ara em revelo, no? Valga la redundància. Bueno, espero que se'm senti bé. Intentaré anar cridant, perquè jo he pujat a tope el volum del micro, ara espero que se'm senti bé. Mira, ja que avui he acabat un procés molt llarg d'oposicions i tot això, doncs volia aprofitar per a tirar fer una tirada a tots aquells que ho necessiten en aquests moments que es troben una mica mal de salut o qualsevol cosa. De totes maneres, començarem, per exemple, en Sakura, per a saber l'energia general, ¿vale? La tinc aquí, està. I a veure què ens diuen, quin és el tema que podríem incloure avui per a tractar-ho millor, ¿vale? I jo vaig barallant, veieu que ho vaig fent, que no és algo que tingui res a amagar, al contrari. Jo vaig barallant i ara tiraré una o dos. Aquesta mateix, a veure quina surt. The Change! Change! Me recorda Ginyu, de Bola de Drac. Bueno, la veritat és que este és un aspecte bo, positiu, perquè sempre el canvi ens porta a noves adaptacions, noves mesures, nous recursos i noves oportunitats per a emprendre la nostra vida a millor. Sí? Per tant, ara aquí hi haurà un canvi important, que crec que ve donat del reinici de cicle per l'estèlium d'Àries. Sí? Estem ara vivint un conjunt de planetes molt important, en el qual és com aquella profecia que sortia a Hèrcules, en la qual tots els planetes estaven alineats, doncs és ara una mica. Ara la Lluna està en Àries, ja està en aquest moment anant cap a Taure, però tots els altres planetes, molts d'ells, el Sol, Quiron, Saturn, no sé si qui era més, Mercuri potser, bueno, molts més, ara no recordo exactament tots, però n'hi ha moltíssims, saps? A Àries, que és l'inici, el que comença els canvis, sí? Per tant, ho ficarem aquí. I ara que volem veure d'estos canvis és en quin sentit vindran canvis, saps? Per exemple, utilitzarem este de Light Seers Tarot, ¿vale? Els buscadors de la llum, diguéssim, o els que veuen la llum, més ben dit. Mira, hi ha una que ja vol sortir. Anem a veure què surt de canvis, quins canvis hi haurà. 9 de vares, ¿vale? Esta carta significa resiliència. Un moment d'aguantar mentrestant, sí? Jo vaig barallant, que veieu, perquè és que a vegades no es veu, perquè clar, ho faig sense a la meva manera, però me fa gràcia que ho pugueu veure perquè no digui que està preparat, això no està preparat. No, mínimament, però no tant. A veure, és este aquí. No sé quines són. A veure. Esta és The Fool, el loco o el boig, o podríem dir el poc suc per a mi. Perquè no és exactament un loco, és més aviat la idea d'aquell bufón, no? Que feia les seves malabars i feia les seves històries i era molt lliure perquè dintre del regne era l'únic perquè se'l permetia criticar al rei. Sí? Per tant, tot el regnat una mica alliberava de tensió gràcies a aquesta persona. The Fool aquí és una persona que ella mateixa s'allibera, que pot caure's al buit i a la vegada sentir-se profundament acompanyada per una energia superior. Per tant, partim d'haver estat molt de temps aguantant un procés de foscor, de complicacions, de dificultats des del nou de vares, sí? I ara anem cap a el boig, que és més aviat la idea de l'alliberació, no? El primer pas és este canvi, ens està parlant del canvi tot el rato. Mira, el 3 de copes, molt bonic, perquè significa amistat. Este canvi ens portarà a amistats noves, noves relacions, d'harmonia, de sinceritat i de plenitud. ¿Vale? I felicitat, i alegria, plaers, també. I per tot això va acompanyat del rei d'espases, que significa un intel·lecte sagaç, ¿vale? Sempre molt, molt directe en allò que vols aconseguir, els propòsits, els teus objectius. Està el corvo, que és intel·ligència, però també està el mussol, que és sabidoria. Per tant, està aquesta idea d'estar al cel, però a la vegada aterrat,
Vale? Esta idea d'estar pels núvols ja no la tenim tant, estem a concretar moltes coses en la paraula i en les nostres accions. Vale? I això seria la idea. Voldria saber més que res ara este canvi que ens portarà. No en tinc d'altre, però perquè no me l'he preparat. Deixa'm un moment, que vaig a buscar-ne un altre, perquè em sembla que és un vídeo massa curt, si el deixo així. Un moment. Me pareix que l'important aquí és saber què està passant exactament al món, no? I si només feia servir aquestes cartes, pareix que ja m'han dit tot el que em volien dir. Perquè sí, me deixen molt clar que les idees s'han de posar a terme i tal, però quines idees estem parlant? La societat quines idees està fent? Llavors vull utilitzar esta, que és la de Pythia Tarot, que l'he utilitzat diverses vegades ja, que és una de les primeres que vaig tindre. Mira, el Magician. I aquí hi ha moltes idees, m'ha sortit de sola, The Magician vol dir el Hermes, aquí se representa, ja que he parlat d'Hèrcules i dels planetes, he volgut utilitzar aquesta. Així improvisat, perquè no ho tenia aquí. The Magician significa el que fa un munt de coses. Veus com hi ha un munt de cartes i un munt d'històries i una massana dorada i una copa i ho té tot. Ho té tots els recursos que va portant al món, los té ell i els va compartint arreu Mare de Déu, no? Com que aquí diu és perquè el que sap doncs, ho vol aprofitar i és molt ràpid, és molt intel·ligent i és molt sagaç, en el sentit que diem antes del rei d'espases, però en aquest cas és més aplicada com si fos un as d'asos, no? És tots els asos. És l'1, que és la primera dignitat de tots els asos, no? En aquest sentit. As de copes, as de vares, as de pentàculos i as de pentacles i as de... no sé què me queda, espases. Bueno, anem a veure què més. Anem barrejant, se veu? Ups, ja em pot sortir una. Veieu com em pot sortir? És que està claríssim, perquè està... és les de copes. En aquest cas la llegeixo recta perquè la veia recta jo. As de copes significa un nou amor. En aquest cas és com que este mago ha portat un munt de recursos al damunt, però en el que es queda a la mà, el que vol rebre és amor. I aquesta és la idea que tenim nosaltres. El canvi serà per a rebre més amor, un amor propi. Un amor que ve de Déu, però també de nosaltres que l'anem a alliberar. Ja, saps? Ens alliberem a partir de... Perquè estic seguint la lectura d'antes del Fool, que és el loco que s'allibera caient a l'aigua. En aquest cas és perquè l'aigua és ve de Déu. I és una mica aquesta idea de la font. La font ens porta a llum, perquè nosaltres som llum ja. Perquè si no el que ens portaria és foscor. Però el canvi este és per a bé. Per tant ha de portar llum, ha de portar alegria i ha de portar abundància. Especialment en forma d'amor. Un amor que en un principi potser era massa gran per a nosaltres, però ara ja som receptius per a rebre'l. Tots com a... Mira, veus? És que se separa i se veu. Esta també està invertida en este cas, però no sé... Aquí el que entenc és que d'alguna manera... Esta sí que la llegiria invertida, però jo trobo que representa com que una vegada ja ets el mago, pots soltar totes les pressions que tenies al cervell. Representa aquí la pinya com la glàndula pineal, que estava molt carregada, sobrecarregada. Pues aquí la idea és que tu la soltes i no és més que res, no és una contradicció en el full, sinó que és la seva alliberació màxima. És com que deixes de ser inconscient per a ser completament conscient que ja ho tens tot, saps? Esta idea de... Esta seria com Dionís, però en aquest cas, com que t'alliberes d'això, vol dir que no estàs aplicat al caos de l'univers, sinó que tu estàs centrat, saps? Aquesta idea de centrat també aquí aplica, perquè vens de les de copes. Centrat en el teu amor propi, sí? I aquí hi ha un dimoni que vol fer algun mal en aquest aspecte, vol intervenir. No és que sigui un dimoni, però pot ser una energia negativa, necessàriament, o sigui, completament seria així. Que vol atacar d'un bàndol a un altre, saps? Per a generar conflicte. Veus que hi ha guerres? Hi ha molta guerra. I és veritat, este món està ple de guerra i Àries és un temps de guerra, no ens equivoquem. Però la guerra pot portar destrucció i molt de caos, o pot vindre de la guerra de llum i foscor dintre nosaltres. I dintre nosaltres és com hem de viure
esta victòria de Déu sobre el dimoni. En aquest cas és una carta molt senzilla. L'únic que et diu és que estan volent manipular tot això que ve d'abans, els teus recursos, l'amor propi, l'alliberació, ho volen manipular, ho volen controlar. Per què? Pues perquè això no els interessa als poders més del món, no? Espera, que hi ha dos al final que pareix que vulguin sortir. Vale. Finalment aquí et surt el colgado invertit, que aquí representa un sacrifici a fer des de l'àguila, que és el saber de Déu, que vol dir que este és com Prometeu. Prometeu, que va robar el foc i el va donar als humans. Pues en aquest cas, l'àguila el castiga Déu, Zeus també, perquè se mengi el fetge cada dia, i per tant això el que li provocava una agonia perquè sempre se li regenerava. En aquest cas, com està invertit, vol dir que s'allibera Prometeu, o en aquest cas, com que ve del dimoni abans, crec que es refereix a Lucifer, que Lucifer el tenien encadenat al Vaticà. Això no és que pugui dir molt perquè no ho sé molt, però això diuen alguns. A mi me ve molt aquesta idea perquè és que ve del dèbil i ve del full, que té el pineal, i les de copes, que també ve de Déu. Crec que aquestes idees estan molt clares. Aquí hi ha un... I fa poc el Vaticà va estar mirant per temes d'exorcismes, perquè hi ha molta gent que està encara anclada en això. Però què passa? Que Lucifer no és el dimoni. Lucifer és el portador de la llum, no és Satanàs. Satanàs és quan se va convertir després bueno, no sé fins a quin punt seria ell el mateix, però jo crec que no podem confondre que Lucifer era un àngel molt lluminós i molt bondadós, saps? Àngel és com part de Déu, per això li dic Déu, però no és que sigui Déu. Déu només és un. Però el cas és que en aquest cas s'allibera una energia més de llum per a que nosaltres siguem conscients i som àries, som corder en flames, com aquí diu, no? Que hem vingut aquí a cremar les nostres a cremar la nostra essència més impura, més poc elaborada, més condensada i obscura, en el sentit de poc tractada, saps? Com que s'ha quedat densificada, allí petrificada, baix al sol, i no hem pogut desenvolupar-nos en aquesta energia estancada. Per tant, hem d'anar-nos alliberant. Això també em recorda molt el canvi, com sortia el canvi de Sakura, a lo que seria el Kundalini una mica, aquesta idea de l'energia del pou que va cap a dalt a la llum, no? Sobretot perquè aquest està invertit. Per tant, també significa que el dimoni, en el seu afany de destruir-nos i de fer-nos mal, ens pot donar una oportunitat per a rebutjar-lo i reafirmar-nos a nosaltres mateixos. Vale? Mira, i finalment el món, boníssima carta per acabar, perquè significa la conclusió de tot. Este és Gaia, vale? Gaia, la mare Gaia, o podríem dir, no sé, hi ha altres cultures que li diuen d'una altra manera, no? Però és la Terra, no deixa de ser la Terra. Que significa la deessa primordial, saps? És aquesta idea de que el món se rejuvenirà i nosaltres en ell, perquè estem en ell i som el món. Vale? Som el món també, no ho podem negar, però que siguem el món no vol dir que tinguem el domini sobre tot el món, sinó ho tenim en la mesura en què dominem la nostra llum i les nostres foscors, perquè la foscor que teníem en el passat l'estem eliminant, l'estem transmutant en llum. Això és molt important, és el canvi de la foscor a la llum. Això que ho contava abans, ara se reafirma. Tot el que he contat fins ara se reafirma en el present i en el futur proper. Tots els vídeos que he tingut fins ara els podeu anar mirant perquè són importants, perquè compten el mateix. Tracta de descansar, tracta d'amor propi, tracta de la foscor a la llum, tractaven de moltes coses que eren importants per al dia d'avui. Vale? Perquè aquí és la idea de la conclusió ja. Aquí ja és del 12 al 21. Sí? És com dir dels 12 apòstols als 21... No, 21 era l'última carta. I el full era antes, però era 0, 22 també podríem dir. Però... Bueno, la idea és que aquí l'únic que volem dir és que tot anirà bé. I si no va bé encara, és que no és el final. Però quan arriba el final d'este món tan corrupte i tan Matrix, és que Déu s'està alliberant en nosaltres. En nosaltres. No pas fora de nosaltres.
és quan nosaltres alliberem Déu dintre de nosaltres, aquesta foscor que teníem, l'alliberem i ens tornem llum i claredat, i tot ho veiem més bé, saps? Millor per a moure'ns pel món, per a tenir un amor propi més sòlid, més ferm, i sense cap persona o entitat o energia que ens pugui baixar la vibració i fer-nos sentir esclaus d'este univers. Això ja no toca, és un canvi de paradigma de sentir-nos víctimes a ser madurs, també, saps? Bueno, espero que sigui entès, i l'únic que faré ara és afegir una carta d'estes de l'oràcle que em va regalar la meva amiga Anna, molt bonics. Són en francès, que és l'únic que no entenc, però bueno, ja ho aprendré, senyal que ho he d'aprendre algun dia. Ja vaig aprendre una mica d'alemà, però francès no en sé. Però bueno, ara mirarem a veure què ens volen dir. Una o dues cartes trauré per a saber quin és el consell final, ¿vale? Per a... I rebre, si voleu. Si les aneu veient, a veure quina surt. Són boniques, són tot de la família Disney. Sí, esta vol sortir, no sé quina és, no l'he vist bé. A veure, quina és? Ah, vale, esta és la preferida d'Anna. Esta és una mica, diu, una profunda reconeixement, o un profund reconeixement, o alguna així. Mesura, la número 36 ve donat per la idea de la crisi en el disseny humano. No sé per què me ve al cap això. El 36 no l'havia vist mai antes que era este. Però en aquesta idea és com una crisi de tota la vida que l'has anat arrastrant i que ara la reconeixes com una sensació profunda de... com t'ho diria? De compromís en la teva missió, en la teva missió de vida. És com que estàs alineat en el teu propòsit de vida, i és el canvi que et ve, de tot el dolor que tenies a un renaixement, un profund reconeixement, o no sé com es traduiria, però entenc que vol dir alguna cosa així. No miraré el contingut del llibret, perquè penso que queda prou clar. Vale, gràcies. Hasta aquí. L'únic que, ja que tenim encara 3 minutets, puc tirar, perquè faig un vídeo de 20 minuts com a molt, o així m'havia compromès. Puc tirar uns daus per a veure què surt, vale? Un altre missatge per a saber com encarar este canvi, que mos ve, que és tot positiu, i l'únic que hem de fer potser és estar més al tanto del present. Veieu aquests daus? No sé si es veuen, però són daus del joc, de storyboard, de story cubes, perdó. A veure què surt. Upa, ha caigut un. No sé què vol dir que cau, no recordo què volia dir. Upa, adiós, allà va. La lluna, mare meva, cau la lluna. Vale. Cau la lluna vol dir que cauen les limitacions. Vale? Molt important. Ha caigut ha caigut la lluna, realment. La imatge de la lluna cau. Vol dir que les projeccions que ens tenien en els altres i totes les limitacions que teníem al damunt, aquestes crisis, aquesta falta de justícia, aquest aspecte, és el que cau i no quedarà. Vale? No hi haurà això. No hi haurà este misteri, no quedaran misteris per a resoldre, ja estarà tot solucionat. Bueno. Misteris, altra vegada. Però què vol dir? Que encara queden preguntes a fer-se. Aquí tinc un rebel, igual. Tenim preguntes a fer-nos, com dient, volem entendre més del que ha passat al món, no? Aquí està el món, ho estic veient. El món, passen coses al món que no entenem. Entre guerres i més històries, no? Estem observant, ho observem deteningudament, però no fem gran cosa. Ens pareix que tot va molt lent per res, que pareix que més aviat anem en contradirecció, no? Que reculem més aviat, que reculem en valors. Espera't, no és este. És que ho tinc mirat així, però després quan ho giro és este. Pareix que estem reculant, que anem cap atrás, no? Una mica. De lo lentos que anem en aquest aspecte en el món, ens fan moltes preguntes i moltes direccions. Aquestes són les direccions. Vale? Totes les direccions podem anar. Però hem d'anar en pas ferm, segurs. Vale? Si no anem en pas segurs, lentos i segurs, com la tortuga, no avançarem mai. Perquè si volem avançar-nos a aquest repte i aquest canvi, sabem que ens podem cremar. De fet, Saturn també està en Àries, no sé si ho he dit,
però si Saturn està en Àries, senyal que ens vigilarà bastant per a que anéssim en una bona direcció. I quina és la direcció? La casa. Està a salvos. A salvos no vol dir viure a casa només com si fóssim tancar-nos allí, no. Vol dir que la casa és tot el món. Però estar a casa de món no és el món natural només, és el món social. És un món que hem fet nosaltres a la nostra manera. I per tant hem d'assumir que tenim el compromís de fer-lo bé, de servir a la comunitat i de fer-lo just, ¿vale? Una mica a nivell d'estructurat. Just el 8, però 4-4, me surt més el número 44, per la idea de deixar empremta, aquí surt també, perdoneu, que estic suent. Ja s'està passant el temps. Això és deixar empremta en una casa. No vol dir que podem tenir un nou immoble ara, però sincerament crec que el que vol dir és que totes les coses que fem han d'edificar i han de formar un llegat. I tot el que fem té un propòsit i una conseqüència. ¿Vale? I aquesta conseqüència sempre ha de ser buscada com la millor de les possibles. No? I en esta petjada nosaltres acabem aquí, en este món fet a mida, ¿vale? En este món que hem fet des de l'alliberar-nos del sacrifici d'un dimoni que no ens ajudava, que ens controlava, que ens posseïa, que ens feia sentir malament, la ràbia, les guerres. De tot això ens hem alliberat i ja no tenim la ment tan obsessionada en tantes coses. Tenim un amor propi que ens dignifica, que ens dona una vida plena i podem moure'ns per totes direccions i sentir-nos com a casa arreu on estem. Vale? Això com una lectura inversa he fet. Vale, doncs ja està. Hasta aquí. No sé si us ha agradat o no. Bueno, jo faig el que puc per si la gent em vol seguir. Si no, comenteu-me si algú prefereix que parli en anglès en algun moment, fer un vídeo en anglès, algo paregut. Bueno, però hi ha tanta gent que ho fa que dic, pues si ja ho fan altres, per què ho he de fer jo, no? A veure, espera, que tinc alguna cosa. No sé què tinc. Bueno, igual. Vale. Gràcies. Ja... No sé què més fer. Sí, ja sé, un xuf-xuf farem. Un xuf-xuf. Un xuf-xuf. Va. Clap. Ole! Donant gràcies a Déu i a tots els presents. Vinga. Hasta una altra. Vinga, cap. Lluna nova, vida nova.